El passat dimarts 18 d'octubre, l'Aula de Cultura va tenir com a convidat a l'Òscar Ferrarons, arquitecte, doctor en enginyeria multimèdia i professor de la Universitat Politècnica de Catalunya, que ha vingut a parlar sobre diferents aspectes de la reserva de la biosfera del Montseny. Pues és una xerrada que parla sobre el Montseny i el romànic, o el romànic i el Montseny. O sigui, sempre tenim una idea una mica invencent de lo que és el romànic com grans edificis molt espectaculars, com veiem en el Pirineu, però en canvi el Montseny té un altre tipus de romànic. Hi ha els mateixos elements arquitectònics, però potser no tan espectaculars, però més enganxats al territori. Doncs una mica les que veiem en aquesta conferència és el lligam que hi ha entre l'edifici i la pròpia, el paisatge del Montseny. L'Òscar Ferrarons ha escrit diversos llibres en els quals parla sobre el Montseny. Durant la xerrada, a l'entrada del Teatre Auditori, hem pogut trobar alguns exemplars dels mateixos. Els edificis són edificis de més de 1.000 anys i que representen una mica el que ha succeït durant aquests 1.000 anys, no? Com s'ha anat adequant a la història, a les cultures, a les agendes. Doncs aquests elements estan reflexats tant en els propis edificis com en el territori, no? Llavors, una mica, els edificis han representat doncs, aquesta història. El proper dimarts 25 d'octubre a l'Aula de Cultura tindrem com a convidat a Josep Vives, professor i viatger, que ens parlarà sobre Etiòpia, un país de l'Àfrica Oriental.